I aquí tenen aquestes imatges d'un enorme tornado, ja el veuen, que l'ha gravat un videoaficionat en aquesta zona de l'estat de Mississippi, a Noxubee County. Es va endinsar cap a aquesta localitat i fins i tot ha provocat una víctima mortal i, com sempre, doncs, els efectes d'aquesta devastació, d'aquesta destrucció que provoquen aquests tornados típicament associats a tempestes, en aquest cas a tempestes de primavera. Nosaltres aquí ja no és primavera, ja és primavera, però ja és estiu, perquè pugen les temperatures, avui ha fet calor, doncs bé, el cap de setmana encara en farà més, i allò que dèiem, que sí, que poden canviar l'armari, poden canviar el color de pell, poden canviar de terrassa, poden canviar d'activitat de cap de setmana perquè podran anar a la platja el que vulguin, ara mirem d'explicar-ho, i a més, com que és divendres, tenim en Jordi Aguilera Plató. Que ens trobem en el carrer del doctor Zamenhof. I com cada divendres, avui desvelarem l'enigma del Joc de Catalunya i sabrem en quin any es va obrir l'únic museu del món dedicat a l'esperanto i que és en un carrer dedicat precisament al seu inventor, el doctor Zamenhof. El Jordi Aguilera ha visitat aquest centre esperantista guiat pel seu director i ens ensenyarà algunes curiositats relacionades amb aquesta llengua universal. En parlarem de seguida a l'Espai Terra, amb Tomàs Molina. Però comencem parlant de temps, comencem parlant de fet encara aquest temporal, de fet els efectes després del temporal de vent i de pluja que hi ha hagut a Galícia. I tanta aigua, de fet quantitats al voltant dels 50 litres per metre quadrat, però molt repartides, molt exteses, han fet, ja ho veuen, que els diversos rius de Galícia sortissin de mare, tant el Miño com el Rato s'han desbordat i han provocat diversos problemes a les zones a prop de les lleres. Una situació, però, que s'acaba, també entra l'anticicló en aquesta zona de la península Ibèrica i, per tant, de mica en mica, la situació anirà tornant a la normalitat. Una normalitat sense gaire cosa a dir, meteorològicament parlant. Mirin aquest mapa, saben que són que sempre en diem els mapes de colors, quan parlem de nuvolositat prevista, doncs saben que els colors aquests carbasses són els núvols baixos, els verds són els núvols mitjans i els blaus són els núvols alts. De caps. Aquí n'hi haurà alguns davant de la costa central del País Valencià i al sud de la zona de l'Ebre, hi haurà alguns núvols, però alerta, perquè aquesta diferència de temperatures, aquesta pujada important de les temperatures, el que farà és que hi hagi la típica boira de primavera. Una boira que pot ser demà bastant espessa cap al vespre, tant a la Costa Daurada, com també a bona part del litoral del País Valencià i fins i tot per arribar a algun punt de la costa de les Illes Balears. Per tant, serà aquella situació típica, una mica fantasmagòrica, de cap al vespre i les primeres hores de la nit, en què just a la façana litoral, just a la mateixa línia de la costa, a vegades a la platja tan sols, apareix aquesta reducció de la visibilitat, aquesta boira que és espessa i és una mica desconcertant. I, en canvi, no en pronostiquem a les zones interiors. Les temperatures aquest dissabte en tendència a pujar, potser no tant a la façana litoral, però tot l'interior, tant a Catalunya, al País Valencià com a les Illes Balears, les màximes aquest dissabte seran més altes i avui s'ha arribat fins a 27 graus a Santa Coloma de Farners o a Móra d'Ebre han tingut 25, és a dir que el cap de setmana encara més altes. Diumenge, cap color, vol dir que cel serè, sol, el que vulguin, allà on vulguin, perquè en principi hauria de fer sol i fins i tot farà més calor. Les temperatures encara pujaran una miqueta més, sobretot a l'interior i al Pirineu, i també a l'arxipèlag balear, potser cap a la costa del País Valencià, que un altre cop cap al vespre s'hi tornaran a posar les boires, aquí no pugin tant. Però l'ambient serà d'estiu gairebé aquest cap de setmana. I parlant d'estiu i parlant d'aquesta primavera que ja es deixa sentir, una proposta per si volen anar a la platja. Hi van, però també mirin cap a l'interior, ara que s'està marxant ja aquesta neu. Demà obrirà aquesta zona de l'Aran Park. És una àrea de pràcticament 16 hectàrees de bosc, el bosc de Portillon, en el que, ja ho veuen, si poden veure aquestes 12 espècies de fauna autòctona de la Vall d'Aran. Hi ha tant ossos, llops, marmotes. És una oportunitat de veure aquests animals gairebé en llibertat que ofereixen aquest parc, Aran Park, a partir de demà. Doncs és divendres i és el moment de desvetllar, com sempre, Jordi Aguilera, bona tarda. Hola, bona tarda. Desvetllar l'enigma d'aquesta setmana, saber quina participació. De tota manera, deixa'm que et digui, Jordi, que jo no sé, a vegades no sabem si sí o si no, perquè nosaltres a principi de setmana vam dir és una mica difícil.
Aparentment semblava difícil, ens han sorprès. Complicada, 91% d'encert. Vol dir que pràcticament gairebé tothom gairebé l'ha encertat, de manera tal que, de moment, tenim 71 persones, 71 participants d'aquest Joc de Catalunya empatats en primera posició, en segona posició hi ha empatats 21 persones i en tercera 49 persones. Hem de dir que estan ordenats en ordre alfabètic. El llistat que surten a la web només és això, està orientat alfabèticament. Sí, però té igual punts el que va primer com el que va 71. Correcte. I comencem a dir coses que han de passar en el futur, perquè primer, el mes d'aquest mes, ara el mes d'abril, tenim... Una sorpresa, que de fet ja l'hem anunciat a la web, a la nostra web, i és que hi ha gran repte. Toca el gran repte de primavera, ja ho vam dir, vam fer una a Tarragona a la tardor, i ara a la primavera en toca una altra i el farem a Montserrat. A Montserrat. Per tant, doncs ja sàpiguen que a Montserrat, no hem dit el dia encara, però... farem un... No hem dit el dia encara, no crec que no l'hem dit, no? Però bé, a Montserrat farem un gran repte, que són 25 punts. Per tant, doncs, no es despistin, perquè 25 punts són molt punts. Això ja servirà per desempatar una miqueta, és a dir, la gent diu, tots arribarem empatats al final. No, la primera oportunitat per agafar una mica de distància, aquests 25 punts, qui no estigui alerta, qui no contesti bé, posarà ja una mica d'espai entre els seus perseguidors i podria distanciar-se. Però com que tothom estarà al cas, hem previst ja un sistema de desempat, perquè hi ha algunes persones que ens ho comencen a dir. Com ho fareu, això del desempat? Com ho farem, Jordi? A veure, vam anunciar que hi hauria un altre turmalet, és a dir, n'hi ha unes quantes preguntetes que exigiran una miqueta més d'esforç per contestar. I potser no es contesten el mateix dilluns, potser fins i tot haurem de donar una pista el dimarts d'aquella setmana. És a dir, que seran probablement les últimes setmanes, les preguntes seran una mica més complicades i potser no es podran respondre de seguida i haurem nosaltres d'anar ajudant al llarg dels dies. Però tot i això, que arribem al final de tot amb molta gent empatada, no hi ha problema, ho hem pensat. Tenim una pregunta, la més complicada del Joc de Catalunya. Però contestable, no es pensin, és contestable. Exigirà molta feina, molt d'esforç, això sí, s'hauran de treballar, però creiem que és una pregunta que servirà per fer una classificació, és a dir, que és impossible o molt difícil ens sembla que serà que tothom contesti el mateix, la gent contestarà coses diferents i això ens ajudarà a fer una classificació final. Ho estem començant a explicar, però no hi hem explicat més, ho penjarem també perquè tothom entengui exactament com s'anirà desenvolupant. Però aquesta setmana, què ha passat? Què ha passat aquesta setmana? Anem a saber, primer, que entre les persones que han participat i han encertat, què tenim aquesta setmana, que d'aquí un momentet direm qui s'ho ha endut. Doncs tenim un cap de setmana amb escapadarural.com, un cap de setmana doncs, que els pot portar fins a les Guilleries, a fer doncs, aquestes excursions en aquesta àrea de muntanya. Qui hagi encertat la pregunta, què era, Jordi? La pregunta. Aquesta setmana preguntàvem un any, concretament. En quin any es va inaugurar l'únic... Atenció, perquè ens han dit, oh, que complicat que ho heu fet. No, perquè és l'única biblioteca d'Esperanto que hi ha en un carrer dedicat al creador d'aquesta llengua. Teníem 4 opcions i era el 1974. 1974. Perquè tot i que aquesta biblioteca, que alhora és museu... Bueno, digues primer el guanyador. La guanyadora d'aquesta setmana d'aquesta escapadarural.com a les Guilleries és la Núria Camp Codina de Mataró. Enhorabona a la Núria. Dèiem que tot i que aquesta biblioteca existeix, de fet, des de l'any 68, abans estava a la rebotiga de la farmàcia de Sant Pau d'Ordal, de Subirats. Doncs, com que es va fer molt gran i no hi havia on encabir-ho tot, es va fer un edifici nou, casualment o no, perquè ja es va fer una mica en vista quan es va fer aquell carrer, en el carrer del doctor Zamenhof, i ens han dit que és l'única del món que està en un carrer dedicat al propi Zamenhof. Doncs molt bé, anem a veure aquesta biblioteca de l'Esperanto. Aquestes plaques acrediten que ens trobem en el carrer del doctor Zamenhof. Carrers dedicats a l'inventor de l'Esperanto n'hi ha molts a Catalunya, però només en aquest hi trobem, a més, un museu dedicat a l'inventor de la llengua universal. I aquí el tenim, el número 12 del carrer, el Museu de l'Esperanto, i el seu responsable és el Rafael Hernández. Què tal, Rafael? Molt bé. Ens explicaràs la història d'aquest museu i el seu perquè? Mirarem de fer el possible. Doncs endavant. Endavant, merci. L'origen del museu està en l'afició que tenia el meu pare, en Lluís Hernández, que era esperantista, a col·leccionar totes les coses que estaven relacionades amb l'Esperanto. Llibres, revistes, cartells, gadgets... El 74 s'inaugura aquest edifici, expressament destinat a allotjar les col·leccions que serien el Museu d'Esperanto. I es converteix en un centre de referència des de llavors. Evidentment, a partir d'aquell moment, qualsevol esperantista que vulgui estudiar l'obra del Zamenhof necessita passar per aquí.
Rafael, aquí teniu tot tipus de coses relacionades amb l'esperanto. Sí, és que, de fet, l'esperanto neix a la mateixa època que neix el màrqueting. Hi ha des de pins, jocs de cartes... I aquí, per exemple, veig que teniu tabac en esperanto, amb els seus respectius mistos, un raspall de dents d'un congrés esperantista o una joguina infantil, que suposo que això servia perquè els nens aprenguessin les paraules. O fins i tot segells de totes les èpoques dedicats a l'esperanto o al doctor Zamenhof. Rafael, i qui era el doctor Zamenhof? El doctor Zamenhof era un metge polonès que a finals del 19 va inventar l'esperanto perquè tothom es pogués entendre entre ells. Però vols dir que això no és el que fa l'anglès, ja? En part sí, però hi ha altres llengües parlades per molta gent i que són internacionals, com l'àrab, el castellà, l'alemany... Llavors tu creus que l'esperanto encara conserva la seva funció? Totalment, jo crec que segueix vigent. I quants llibres hi teniu aquí, Rafael? 100.000. I tots són en esperanto? Sí. Rafael, i tot s'ha traduït a l'esperanto? Tot no, però una bona part del més important, sí. Aquí ho pots veure. Per exemple, el Quixot, no? Sí. La família de Pasqual Duarte, Hamlet... Sí. Això com es llegiria? Reggio Lear. Reggio Lear, de Shakespeare. També el català, evidentment. Què és això, Solezo? Solezo, Solitud. Solitud, de Víctor Català, esclar. Aquí hi ha el diccionari català. I llibres infantils, no? Astèrix. O aquest Tintín, què vol dir això? A veure, ens ho podem imaginar, però la Nigra Ínsulo... La Illa Negra. La Illa Negra. Ara, Jordi, t'ensenyaré el tresor del Museu de l'Esperanto. Què és aquest cofre? Sí. I què hi guardeu aquí dintre? Aquí dintre hi ha manuscrits originals del Zamenhof. Sí, això és escrit del seu punyillet. Del seu punyillet, exactament. I després, per exemple, aquí hi ha una pel·lícula gravada al Congrés d'Esperanto que es va fer a Ripoll el 1935 en un format obsolet que s'ha pogut tornar a veure perquè es va digitalitzar a TV3. Per tant, si la vam digitalitzar a TV3, suposo que ens la deixaràs veure, no, Jordi? I tant, ara us ensenyaré una miqueta, i és curiós, perquè és un congrés d'Esperanto que es va fer a Ripoll l'any 1935. Així que, si són de Ripoll i volen saber com era fa 70... Però la tenim penjada. Vull dir, perquè dura 12 minuts, ara potser no ho veurem tot, però la tenim penjada a la web del programa. Sí, senyor. Per tant, si la volen veure, poden anar a la web del programa i ara tu ens l'ensenyes. Un tastet, uns 50 segons de Ripoll a l'any 35. Fino, que vol dir fi, i ja ho saben, si la volen veure sencera, la tenen a la web tv3.cat/espaiterra. Sense aquesta música tan bonica. Això li hem posat nosaltres. La pel·lícula és muda, però és molt interessant. No és en esperanto, la pel·lícula. No, té molts cartells en esperanto, això sí, i és una curiositat perquè veus com era Ripoll, els pocs cotxes que circulaven, per exemple, l'estació de tren, l'autobús... Molt bé, tens paperets o què parlem de la setmana ve? Sí, tenim un paperet d'aquests que ens agrada portar, que és com un telegrama. Per què? Perquè aquí apuntem les coses que ens criden l'atenció del Facebook. Per exemple, la Roser Guillem, que ens diu que com millor s'ho passa és fent la recerca, que a ella li agrada trobar la resposta, però que ella s'ho passa bé buscant i trobant. Si la troba i encerta millor, però si no, ningú li millor que treu. encertem, sí. L'Antoni Pujols Rovira, que ens diu, feu preguntes molt ambigües, molt complicades, i hi ha gent que li diu, home, no tan ambigües, intentem no embolicar molt la troca, i si més no... Però una mica hem d'embolicar, no l'emboliquem, però ho hem de fer una miqueta com perquè, vaja, perquè si no, ara amb Sant Google que dic jo, de seguida ja... Tot es troba. I tant. Agrair a la Isabel Marramon i també al Carles Illa, que ens van donar molta informació, sobretot, de l'altre gran centre esperantista que hi ha a Catalunya, que és el de Moià, que la vam ensenyar dilluns, en el vídeo. I també dir que la Vicky Pinyol, que ens segueix, és una de les assídues del Facebook, va posar una fotografia molt divertida amb un llibre d'Esperanto, esperant que plantegéssim la pregunta, doncs també donar-li les gràcies. La setmana vinent. De què parlem la setmana vinent? De pasta. La setmana que ve la pasta. Tindrem aquí a plató una cuinera. Sí? La Mireia Carbó, molta gent potser la coneix. La Mireia vindrà i ens explicarà els secrets de fer una bona pasta, de que no se'ns enganxi, de que estigui bona, i alguna salsa també. Molt bé, doncs la pasta. Dilluns vinent,
serà probablement alguna cosa de la pel·lícula, de la pregunta, del Joc de Catalunya la setmana vinent. Gràcies, Jordi. Gràcies. Fins dilluns. Fins dilluns. I mirin, això és un experiment, de fet una troballa que han fet a l'Institut Català d'Investigació Química de Tarragona, en què reprodueixen una mica la idea de la fotosíntesi. Aquesta cèl·lula que veuen aquí doncs fa un procés similar. A partir de la llum solar és capaç d'extreure l'hidrogen i separar també l'oxigen de l'aigua. Una mica el mateix el que farien les plantes. Utilitza diversos catalitzadors i substàncies químiques per aconseguir aquest efecte que fan de manera natural les plantes i que de fet és el secret de la vida al nostre planeta. Si nosaltres som capaços d'extreure aquest hidrogen de l'aigua, podríem utilitzar-lo per fer altres tipus d'energia, per fer piles elèctriques amb hidrogen o per fer qualsevol tipus de generació d'energia que utilitzés aquest gas. Per tant, bona notícia d'aquest Institut Català d'Investigació Química. I anem ara ja a veure les fotografies, les que vostès envien a la web, per a mi saber qui s'endú aquesta paleta d'ibèric, de pernil ibèric, d'Enrique Tomàs. A veure quines fotografies ens han enviat avui. Aquesta calor que fa aquests dies, doncs miren tots aquests vedellets com estan aquí allà aguantant una mica aquestes altes temperatures. Fins i tot diu que les orenetes estaven com allò esperant a veure si baixava una miqueta la calor al Delta de l'Ebre. Una altra imatge que també és típica d'estiu són aquests cargols que tenen tots així com enganxats a les branques esperant a veure si plou i poden sortir a passejar. I mirin aquesta també és molt curiosa, aquest niu de gafarró que diuen que han fotografiat amb aquests tots pollets esperant que els hi portin el menjar. Una altra estampa de primavera, aquesta que ens envien des d'Arenys de Munt, fins i tot amb aquest cavall aquí al mig d'aquest prat. I com que ahir dèiem, cal llevar-se d'hora, a veure qui es lleva d'hora abans de les 7 del matí, doncs mirin, com a mínim 3 persones s'han llevat d'hora. A la Garrotxa, en Josep Soldevila ens ha fotografiat la sortida de sol. També a Sant Pol de Mar hi ha hagut aquesta fotografia que ens envia l'Enric Brun, aquí està el sol, quan sortia, o aquesta altra, una miqueta més al sud, fotografiat des de Benicarló, que ens ho feia en Diego Espejo. Doncs bé, entre totes les fotografies que hem rebut aquesta setmana, quines són les que l'equip del programa han triat que ens han cridat més l'atenció? Algunes són aquestes, ja veuen aquest paisatge, aquests halos, aquests núvols que sempre ens agraden, però la que hem triat és la que m'agrada a mi sempre, que és aquesta primavera que es veu amb tota cuca viu i tota cuca s'ho fa per seguir vivint ell i els seus descendents. I per tant, aquí tenim aquesta guanyadora d'aquesta espatlla de pernil ibèric, l'Enrique Tomàs, que va per la Mercè Monzonís de Pallejà. Felicitats, Mercè, perquè podeu degustar aquest fantàstic pernil d'Enrique Tomàs. I acabem com sempre fem, amb les persones que fem possible aquest programa, i avui ho fem amb imatges, amb unes imatges d'un llibre que es diu Néixer en una gota, que veu els microorganismes que hi ha a dintre de les gotetes, unes fotografies que ha fet en Rubén Duró i que ens ensenya també que el món, quan ens fixem, realment és tan petit com ens puguem imaginar. Bon cap de setmana.